Som en unes tines o cubs. En aquestes tines, en aquesta zona, on n'hi ha 6, s'hi guarden formatges. La temperatura és constant, entre 15 i 16 graus. Però segurament la majoria sabeu que les tines o cubs, en lloc de guardar-hi formatges, normalment s'hi guardava vi. Aquí tenim un parmesà, un gouda, però no venim a parlar de tot això, ni tan sols del vi. Us venim a parlar dels cairons. Els cairons vidriats, aquestes rajoles que a partir del segle XVII-XVIII es van començar a posar a les tines per evitar que es filtrés el líquid. No se'n troben gaires d'aquests cairons, però us heu arribat a pensar mai què passaria en un lloc on no es filtrés gens el vi i on tu hi caiguessis dins? Si voleu saber què pot passar en una tina com aquesta, però alta, així en vertical, plena de cairons, i que algú hi caigui i tantes altres coses, us animem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda de les Tines del Bages.